I tu, què vols fer amb el teu futur? He agafat aquest grau superior perquè és un complement als meus estudis de joieria i he descobert que té moltes aplicacions en altres àmbits. I ho recomanaria a les persones que vulguin experimentar el color i aplicar-los a qualsevol metall així artístic.